Bueno, buenas tardes. Os presento a Feina Estudio, que lo componen Aina Salvá y Alberto Sánchez, que tienen su sede en Mallorca y en Galicia, donde empezaron a trabajar y fundaron el estudio en el 2007. Alberto estudió en North London, arquitectura, terminando en el 99, y Aina estudió primero diseño de interiores en ISA en Barcelona. Y luego hizo arquitectura también en North London y terminando luego posteriormente en la Escuela de Barcelona en el 2002. 2002. Y bueno, desarrollan su trabajo enfocándolo en el diseño, en el contexto cultural, materiales, sostenibilidad. Y agradecerles que estén esta noche con nosotros y gracias a todos los demás por venir. Y os dejo con ellos. Muchas gracias. Gracias. Sí. Voy a pasar. Voy a hablar en castellano, si os va bien. Puedo hablar mallorquín también si queréis, pero si queréis en castellano, ¿vale? En gallego no será necesario. Bueno, gracias por la invitación. Es decir que, bueno, que nos gusta venir aquí a Ibiza, que es una isla que conozco cero, un poco. Así como Mallorca llevo, ahora decía María, llevamos, yo particularmente 20 años, ahora en junio, que estamos 20 años en Mallorca trabajando. Y eso es relevante porque en nuestro trabajo, o de la forma que nosotros conocemos el contexto mallorquín, donde sobre todo nos desarrollamos entre Galicia y Mallorca, sobre todo en Mallorca, es decir, que yo nací en Galicia. Y un poco, bueno, en una zona como Galicia, del interior de Galicia, un pueblo como pequeño, etcétera, ¿no? Y Mallorca es como la segunda tierra adoptiva. Hay algo bonito de esto, porque yo soy un forastero en Mallorca, es decir, yo vengo y tengo la visión externa de una isla, y la visión externa, culturalmente hablando, es importante. Bueno, aquí tenéis un ejemplo que no me comparo, faltaría más, ¿no? Pero que tenemos esta condición de outsider, ¿no? De que hay alguien que viene de un sitio y que mira las cosas o las intenta como descifrar en claves que son más allá, a lo mejor, de lo que habitualmente los locales a lo mejor incluso pueden descifrar, ¿no? A mí me interesa bastante, bueno, el trabajo, bueno, de toda la construcción que existe en Mallorca, y esto hablamos desde la arquitectura vernácula hasta la arquitectura más sesentera, más absurda, más grotesca, incluso la arquitectura racionalista, que tenéis un buen ejemplo. Es casi un sinsentido, ¿no? Es decir, esta especie como de espectro grande, porque todo lo construido tiene validez, ¿no? De una manera o de otra, y tenemos que aprender a mirar y buscarle un poco bueno, el potencial para desarrollar una actividad, ¿no? En esto. Bueno, yo os presento aquí, bueno, un poco una mirada. La charla la vamos a centrar un poco en, bueno, sobre todo en dos partes, ¿no? Hay una que es la mirada, ¿no? Que es, perdón, estamos teniendo problemas técnicos. El segon anava. No, si anava, el segon anava. Bueno, Un momentet. la conferència o la xarra estarà plantejada en dues parts. No? La primera part, que és aquestes petites mirades que nosaltres tenim, i després un poc la referència als nostres projectes. No? Aquí, ¿eh? Sí, que tenim. Ha anat a darrere. Has dit fins. Gracias. Ja està. Jo només dono les flexes i ja està. Ara amb aquesta. Vale, vinga, funciona. Vinga. Vale, vinga. Comenzar. Gracias. Gracias. Bueno, aquí a ver, el clima mallorquín, és a dir, el que nosaltres entenem com a context, òbviament té moltes vessants, no? Des de la vessant més física, etc., la vessant més antropològica, i també hi ha una part interessant que nosaltres particularment creiem que modela molt
molts d'aspectes de l'arquitectura, no? I el relacionat amb el clima, no? És un dels aspectes. Hi ha moltes capes, no? I aquesta és una de les capes que s'interessa. Aquesta condició climàtica, que òbviament molt diferent en lloc provenc a Galícia, no? Tenim aquestes temperatures altes, que al final no són tan altes com podria ser, podem pensar, no? Però sí que hi ha un factor determinant que és la humitat. La humitat que tenim a Mallorca, sobretot, i m'imagino que a Eivissa i a Menorca és exactament igual, és un factor determinant en quant a aquesta idea de xafogó, no? De la sensació tèrmica. Per què és important això? Bueno, és important perquè en qualsevol edificació tu has de donar resposta a uns condicionants climàtics, això segur. És a dir, tu has d'estar bé a casa teva. És a dir, tu has de tenir una llar on tu puguis estar calent, on puguis estar fresc, etc. Això és el que busques a una llar a Mallorca. És important, amb això és important comptar amb el vent, amb l'embat. Aquesta força que ve de la mà, aquesta força eòlica que ve de la mà, que són vents de convecció. Un vent de convecció que bufa sempre de la mà a l'interior de l'illa, trobant obstacles com són les muntanyes, com són zones més altes de petites muntanyetes aïllades del nord, i canalitzant-se sempre per les valls. I doncs és una força com de succió vertical. L'aire calent, igual que m'imagino que a Eivissa passa igual, a Mallorca és molt dominant l'embat, no sé en quines zones. De fet, hi ha un sistema eòlic molt interessant a Mallorca que aprofita aquest refresc, aquests vents de la mà, aquest vent tèrmic. El que fa bàsicament és incidir, ja ho sabeu, incideix en la terra, escalfa l'aire de la terra, puja i el que fa és xucla tot el perímetre i tot el que és l'aire fresc de la mà. Per què és important? És important perquè això ens dona peu a distingir diferents estratègies climàtiques, però són estratègies climàtiques que normalment tenen a veure amb el refrescament, és a dir, amb el refrescar els espais, perquè sabem escalfar els espais. Per escalfar un espai només has de cremar fusta, només has de cremar una xemeneia i cremes fusta, ja està. Però és molt difícil aclimatar-los per a un clima estiuenc. A Mallorca s'ha decidit, les cases han decidit tenir molta inèrcia tèrmica perquè és més difícil refredar una casa que encalentir una casa. Calentir és cremar més i més i més i més. Hem detectat diverses situacions que creiem que són importants o que són tipologies de refrescament, i que això a la vegada crea aquests umbracles que per nosaltres són espais èpics, són espais singulars i superinteressants des del punt de vista arquitectònic. Com una mena d'aquesta idea de refrescar, de tenir, de fer front i de maximitzar aquests vents de la mà, ens fan espais que siguin realment espais impressionants. No sé si vosaltres coneixeu els patis de Palma, però a Palma hi ha molt de palaus amb patis impressionants. Un dels més impressionants és Can Vivot, que està a prop de Santa Eulàlia, i molts de palaus repeteixen sempre aquesta tipologia, de pati vertical, entrada lateral, frontal, al carrer, però sempre és important aquesta idea de gelosia perforada cap al carrer, aquesta mena d'espai que deixa que passi el vent, la brisa petita que puguis agafar des de la pròpia carrer, i tens una zona ombrívola amb moltes plantes, una zona on tenim una evotranspiració, que es diu, que és com les plantes fan rebaixar aquesta temperatura interior, i tot això és una mena d'espais que estan pensats, òbviament, des del punt de vista de la distribució. Tu vols entrar a casa teva per aquí, vols deixar el carro de cavalls, etc., però també a la vegada vols contribuir i vols fer que casa teva sigui agradable a l'estiu, òbviament. Doncs aquest espai és un espai que funciona molt bé tèrmicament, és a dir, climàticament a l'estiu, i és un espai èpic. Nosaltres trobem que són aquests espais per als que val la pena disfrutar i gaudeixes molt de com estan construïts i fets. Molt senzills,
però tenen aquesta dimensió èpica, no? Després hi ha una tipologia que nosaltres també hem dit, mira, anem a veure que elements comuns hi ha per tot arreu. Doncs hem pensat que les golfes, no? La idea de golfa. Aquí a Eivissa no sé si és tan patent com a Mallorca. A Mallorca sí que parlem més d'aquestes grans cases que tenen les cobertes separades de la part de baix, on allà se penjava la roba, no? Feies net la roba i la penjaves a dalt. Tenies algunes viandes d'aquestes o verdures o el que sigui que tu volies deixar seques a dalt, les penjaves allà a dalt, no? Que tu vols tenir un espai que està calent perquè tens molta incidència solar, tens una gran coberta que no està aïllada, tens molta incidència solar, però si tu això la deixes obert, estaria un vent que el que fa és se lleva tota aquesta calfor, se l'endú i no passa a casa teva. Però tu crees un espai allà, no? Crees un espai impressionant, no? Aquesta d'aquí coneixeu probablement, que és el Col·legi d'Arquitectes, que està aquí a la dreta de la imatge, i té aquests espais, no? Si heu anat allà, no sé si heu anat alguna vegada, però té aquests espais en les finestres molt baixes, etc. Això eren les antigues golfes. Això està a primera línia de mar. És un espai d'aquells que tu que vols és que entri perfectament la brisa de la mà, refresqui i s'endugui la calor que hi ha emmagatzemada cap a fora, no? Per això genera uns espais, i genera uns espais realment impressionants i són artefactes climàtics que ens ajuden a fer un espai interior. Després hi hauria una tipologia, també, que aquesta ja és volumètrica també, que és la ximenea. La ximenea és aquesta típica vertical que hi ha dins un edifici pot ser més compacte, més urbà, si volem, i tenim aquesta mena d'escales, però a vegades les escales estan coronades per una mena de capell, que està molt ben orientat, té obertures per els quatre costats i això el que fa és que la brisa, quan passa de costat, una altra vegada, ens fa aquesta idea, aquesta succió, no? I això és molt latent i molt evident sempre a les cases urbanes també a Palma, hi ha moltes així, que tenen aquests petits torreons que quasi sempre coincideixen en el que és l'escala interior, no? Perquè l'escala és un espai vertical on tu pots deixar més o menys obert i tens aquesta connexió vertical de totes les estàncies interiors. Això, com veieu, és Portopí, és una zona a Palma, on hi ha unes construccions que tenen això, tenen aquests capells, i això és una tipologia recurrent en moltes zones de Palma. Després hi ha la darrera tipologia que nosaltres hem detectat, que es diu filtres. Com aquests filtres d'alguna manera ens ajuden també a definir espais d'una manera com molt etèria o molt senzilla, però també té aquesta permeabilitat a l'aire, aquesta cosa sempre que té a veure amb refrescar, amb utilitzar el vent, amb utilitzar els recursos que estan allà disponibles. I és només a vegades tan senzill com fer una paret perforada, però aquestes parets perforades funcionen molt bé als climes com el nostre, perquè tu tens un poquet de vent, tens una acceleració de vent, i el que fa és un refredament d'interior, no atures la velocitat del vent. I això, doncs mira, des d'espais molt clàssics, com poden ser palaus, fins a granges. Però sí, les granges tenen aquesta cosa també, que és que n'hi ha un calor intern tan gran, perquè hi ha tant d'animals interiors i també molt olor, que el que s'ha de fer és ventilar a tope. I aquesta mena de filtres no només funcionen d'una part climàtica, sinó una part espaial. És a dir, per nosaltres això és part d'un projecte. De fet, hem fet aquesta façana de forma literal, projectes que veurem més endavant. Doncs ens interessa sempre aquests elements existents, aquesta mirada un poc de foraster, que molts arquitectes tenim, òbviament, no només nosaltres, faltaria més, però sí que és una que te sobta més quan vens d'un context diferent, i això ho hem utilitzat en molts projectes. Jo ara us presentaria uns projectes, ja heu vist un poquet una retaïla, si voleu, d'elements constructius en els que els nostres projectes poden basar, molts d'ells d'una forma més directa, d'una forma més indirecta, més tangencial, a vegades, més literal en altres, com veureu, la façana aquesta que hem fet.
Però sempre hi ha aquesta forma de mirar, sempre d'alguna forma es solidifica en alguna cosa, els projectes. I aquí ja veureu aquest concret, que és un projecte que està al sud-est de l'illa, a prop de Santanyí, el Joan Bats, que és un poble interior, que calculo que està a uns 4 o 5 quilòmetres de la costa. Per tant, aquí és un lloc que a l'estiu és pla, però ja és un socarral, bàsicament. Fa una calor i té un clima molt diferent a la zona nord de l'illa. Estan parlant d'una zona molt seca. Jo no sé si deu ser comparable amb el que hi ha a Eivissa o per ahí, però sí que és una zona climàticament molt diferent al nord. És veritat que és molt pla, està com una mena de com aixecat respecte a la mà, no és pla, sinó és com una mena de meseta, està aixecat, pot ser 20 o 30 metres de la mà, i és tot pla. I és un poble d'interior, superpetit, és un poble que ha tingut molt poc creixement, està molt a prop de Santanyí, per tant Santanyí d'alguna manera ha absorbit aquest creixement que hem tingut els darrers 30-40 anys, i llavors s'ha quedat un poquet com una petita localitat com a satèl·lit. Doncs hi ha uns carrers, a la perifèria del poble, hi ha uns carrers que s'han quedat allà com de culs de sac, uns carrers que no tenen molta continuïtat i la trama està com un poc interrompuda, no són carrers, no és un poble com super ben acabat, així com Santanyí és un poble molt clar. Doncs jo em vaig fer aquesta cosa com de poble agrícola, encara pot ser. De fet, nosaltres tenim el projecte que tenim, es diu Calfrara, era la casa que deu tenir algun tipus de... El topònim de la casa venia de que allà probablement hi hagi, o era la casa del frare, o la casa d'un familiar, etc. Però la casa veieu que fa un poquet un gir, és la casa que està per aquí, aquesta casa que està aquí, amb aquest pou que està enmig del carrer. Probablement això era al seu moment un carrer molt informal, era un poble molt tranquil, etc. I gira un poquet, és a dir, aquesta aresta d'aquí, després que és la propietat, gira un poquet cap a la part del fons i té un petit garatge, que és aquest que veieu, amb un mur que ens arriba fins a la propietat contínua. Tot això d'aquí és la casa, és el petit garatge, una mena de traster, ara mateix, amb un mur de tancament de solar. Doncs els clients que eren una parella a Barcelona, volien acondicionar aquesta casa a la vida moderna, i volien fer una casa de vacances xula, una casa de vacances on ell pogués treballar, es dedicava a temes de vídeo, etc., en una empresa, i clar, ell volia, hòstia, jo vull venir aquí i vull tenir una petita oficina, vull treballar, etc. I no vull només que sigui una casa d'estiu, però vull una casa d'estiu per treballar. I doncs sí que hi havia alguna que ens interessava d'aquesta cosa, perdona que vaig enrere, aquesta cosa del volum, era com que el volum estava girat o molt barat. I doncs, volumètricament teníem clar que hi havia una mena d'intersecció entre el volum projectat, que seria aquest volum, que seria el que surt cap a davant, si féssim una estrucció literal, amb la intersecció d'aquest altre volum, que era el que és la planta baixa construïda. Doncs teníem clar que a dalt volíem fer alguna cosa, volíem fer una petita construcció a la planta 1, continuant el volum de la casa, i sí que volíem aquesta idea com a d'estiueig, de dir, hòstia, estic treballant, estic a l'estiu, estic bé, estic sota una figuera, o estic sota alguna cosa fresc, no sota una construcció. Doncs aquesta cosa entre l'interior i l'exterior, aquest espai intermig entre l'interior i el que és l'exterior, això és una cosa que ens interessava, ens pareixia fundamental potenciar en aquest projecte. I hi ha hagut una sèrie de caramboles que crec que han favorit molt el projecte, com que, per exemple, la base, el que és la construcció, perdona, vaig enrere, com és aquesta construcció d'aquí es queia tota, està submarès allí, un forjado que s'aguanta de manera molt feble. Doncs havíem fet un reforç perimetral, diu, hòstia, fem un reforç perimetral, ho veureu després a la maqueta,
un reforç perimetral, unes bigues verticals, fent com una mena de funxo perimetral extern, fent com l'estructura a fora, bàsicament. I a damunt el ficam com una estructura que tingui que veure amb aquest interior exterior. Tornant un poquet a la planta, la casa és molt senzilla, és a dir, nosaltres fèiem aquesta, com veieu, la casa és aquesta part d'aquí, existent, amb un petit annexe que teníem per darrere, i aquesta és la part del garatge, que hi ha ara, que nosaltres construïm al damunt, amb un reforç exterior, amb un pilar interior, etc., i després amb una coberta, una planta 1. Això és bàsicament intervenció. Però sí que hi ha unes zones que m'assolien un pàrquing, unes zones de piscina, etc. Però la planta 1, que és aquesta d'aquí, on estaven els dormitoris, d'una manera seqüencial molt directa, però havia aquest espai que era on nosaltres trobàvem que estava el 80% del projecte. El 80% del projecte és això. Com fem això damunt, com aguantam això damunt, com ho fem un espai per gaudir les vistes, perquè com és el poble molt pla, i tenim un parell d'iglesias per allà, i tenim la mà al final de tot, si ens aixequem un poquet, veurem per damunt el veïnat i tindrem aquesta brisa que ve directa. I de quina manera podem fer un espai interior-exterior al planta 1 per treballar. El que passàvem fer una piscina exterior al client. Hòstia, fem una piscina sense vidres, sense parets. Fem una coberta i poc més. Però clar, la coberta ha anat agafant un poc més de... la coberta l'has d'aguantar, és la coberta de teula, que veieu que és la continuació literal del volum interior, intersectat amb aquest petit angle que tenim. Doncs ens genera una coberta molt xula, una coberta que, a més, si vols col·locar un canaló, com ho té, la mateixa pendent, però és més curt d'una banda que l'altra, el canaló té la inclinació collonuda, ja. Aquí hi havia un canaló, però segur. Després veiem que aquesta coberta se tenia que aguantar d'alguna forma a una estructura vertical. I hem dit, hòstia, la fem de fusta i fem molt d'elements de fusta que les hem d'arriostrar i la fotem una barana de baix. I la barana, perquè no sigui opaca, la perforem també. Les finestres que donen al carrer tenen que veure amb les finestres dels palaus o aquestes finestres de gelosia, que tenen ja no tant la persiana mallorquina de l'ama, sinó algo que té més un ornament, que té algo que conta alguna cosa. Això són dibuixos molt senzills, això és la part de darrere. Aquí veieu l'estructura perimetral, i veieu que damunt de l'estructura perimetral hi ha aquesta espècie com d'horreo. Això és típica construcció gallega, que està amb patas i a damunt és un granero. Doncs això era com una mena d'horro en Mallorca, aquesta cosa com un poc grotesca, però que ens agradava molt aquesta perversió del que era... No se tracta de tenir identitat en joc, però se tracta d'agafar veritablement les idees que funcionen i ja està, no tenia més que això. Doncs aquí veieu una secció, que és una secció molt senzilleta de la casa, on hi ha un petit decalat de cobertes existent, són molt puristes en les reformes, ens agrada que les reformes siguin, hòstia, què hi havia? Bigues de fusta? Hòstia, per fer bigues de fusta. Què hi havia? La coberta era també de biguetes de fusta i de marès? Doncs biguetes de fusta i marès. Ens agraden les reformes, sí, bastant ortodoxa, que al final ens hem de menjar alguna vegada algun sapo, però, per exemple, si les paredes són de pedra, tots els omplir forats i tot el que sigui prolongar parets del mateix material, no això de fer una paret de pedra amb després un poc de bloque i després referit i ja no se nota. No, hòstia, tio, que aquí vendran els nostres nets a fer una reforma i es trobaran que a baix no hi ha. Diu, cony, esto pensa que era tot igual? I la meitat és bloque. És com, hòstia, nosaltres hem de donar-li un valor a les coses, un valor antropològic també. I si les cases estaven construïdes de pedra i estaven construïdes en marès i tenien els forjats de biguetes de fusta i de marès, hòstia, doncs anem a veure què podem conservar de tot això perquè el dia de demà se pugui fer una altra reforma i ser una reforma veritablement ortodoxa. Intentar, òbviament, condicionar la vida contemporània, però sempre amb un punt d'ortodòxia. I doncs aquí seria un poquet la vista interior d'aquesta espècie d'horreo aèreo que té aquestes perforacions, té aquestes verticals molt marcades perquè hem d'aguantar la coberta,
Tenim unes baranes que pensàvem fer-les mecanitzades de panell de fusta perquè així riostraven tot, però són perforades, i aquí, hòstia, no? Estàs treballant aquí, a la teva tauleta, te dona l'embat de la mar fantàstic, pot fer virgueries aquí de vídeo, de lo que sea, no? I estàs allò a un poble que fa una calor de l'hòstia a l'estiu, perdes aquesta cosa, no? Que estàs treballant interior i exterior. No estàs allà dins amb un aire acondicionat metido a tope, estàs a un lloc intermig, no? Amb un umbral d'aquells que ens agrada i que genera un espai, no? Això és una vista des de la part del pati, de la maqueta. Això és una maqueta bastant gran que havíem fet i és com quan nosaltres pensem a vegades que no construir un projecte, que es passa molt, dic, vamos a fer una maqueta, perquè sempre estem en la maqueta. Aquí veieu la maqueta és així, és així, molt gran, no? I és molt xula. I això és el que ens fa creure el projecte, quan va fer una maqueta. És molt esforç, és molta pasta, però és quan nosaltres projectam i és quan nosaltres diem, hòstia, mira, desde aquí, desde esto, hasta aquí, vale, és una cosa, però quan ja comences a treballar i veus les oportunitats que hi ha inherents amb això, és a dir, quan nosaltres fem aquest reforç de formigó exterior, que pot ser cutre, però és que ens fa falta aguantar-lo dalt i ens fa falta consolidar aquest forjat unidireccional que hi havia a l'existent, aguantar per un muro de més de 15 centímetres, que no sabem ni si té cimentació. Doncs fem una carcassa exterior, que sigui part del projecte, i a damunt fem una estructura a sobrecàrrega d'ús més gran i consolidam tot l'existent. I doncs aquesta intervenció ens ajudaria a fer més. Doncs també l'Ajuntament es demanava normativa d'aquelles de la cornisa ha de ser contínua a 2 metres i pico, crec que era. I doncs has d'aixecar el mur, que ara és un mur que no és molt alt, hòstia, l'hem d'aixecar perquè és que per normativa l'hem d'aixecar. I doncs, mira, prolongàvem aquesta pepino d'aquí i venia cap allà, aguantàvem el mur del carrer com sigui, aquesta estructura, i això començava a tenir un poc de sentit i tot. Mira, d'una cosa, la típica normativa que és difícil a vegades de lidiar, l'hem fet un poc per la nostra ventalla. I es creaven aquestes zones intermitges, aquests espais exteriors amb qualitat d'habitacions, que també és una cosa molt buscada. No és només el que passa de dins, sinó el que passa fora. Part del projecte és el que queda entre els edificios, el que queda entre la piscina, el que queda entre el garatge, el que queda entre la sala, etc. I aquesta idea de perímetre, de viure a l'exterior, és una cosa interessant. Està a l'exterior, està a l'interior i ahí lo reo, que és el nostre ombráculo preciós. I aquí teníem per sembrar, si volíem, totes les tomatigueres que volguessin i les lechugues. Una cosa que sigui com molt urbana, però molt rural i que sigui com una casa per viure i passar-lo bé. Això és el que ens interessava. L'interior és un interior totalment contemporani, tenia, òbviament, un forro interior, perquè sí que necessitàvem tenir unes qualitats interiors, aïllaments, etc., que us contaré. Doncs tenia aquest caire un poc més contemporani, zones de sombra, protegides a vegades del vent. Si un dia fa molt de vent i és primavera, estàs allà, perquè estàs molt protegit, tens una parra damunt, i doncs tens molt d'espais al voltant que tu pots colonitzar, d'alguna manera. Això seria la pista des del pati cap a... Veieu que hi ha aquí una separació, veieu, entre els pilars, Doncs aquests pilars és una altra capa d'aquestes coses que nosaltres fem a vegades, que dius, hòstia, hi ha una capa de l'estructura, hi ha una capa del relleno i una capa de les finestres. Cada una té una profunditat diferent i cada una té una dimensió diferent i cada una, si queda un pilar davant de la ventana, queda. Que no queda muy davant de la ventana, però que hi ha aquesta cosa de capes, de que els projectes tenen aquestes, com de filtres i capes. Ara Aina vos contarà l'estat del projecte, que pot ser ja... Ai, això ho he de posar en marxa. Aquí? Ja, jo soc molt dolent. Ara ja. La Plywood House, no sé si algú ja la coneix, que és com el projecte que crec que m'ha explicat més i m'ha ensenyat més. I també perquè també està fet, això també ajuda a que les coses se vegin millor. Això és un projecte
que realment els clients eren nosaltres, per tant, també és un projecte peculiar, hem de començar per aquí, perquè tot va ser un test. Aquí, quan Alberto xerrava de fer una maqueta, aquí no vàrem haver de fer una maqueta perquè realment la casa va ser una maqueta, bàsicament. Vàrem anar fent una mica ahí sobre la marxa. I això era la casa, és aquesta d'aquí, aquesta casa petitona. Això és el que nosaltres vàrem comprar, vam trobar, que era una casa típica de la barriada on està, que això és una barriada de Palma, que és un barri que en els anys 50, bueno, és un barri obrer, un barri dels anys 50, que aquí vivia tota la gent que feia feines a les fàbriques dels voltants, i eren cases molt humils, cases que realment, a més, cases que s'havien ja fet per viure en aquesta mateixa casa, i un moment donat ens varen arribar a explicar que varen arribar a viure 4 famílies, no? 2 s'aixapaven la casa, després a dins del pati encara hi havia construccions, i nosaltres ho vàrem trobar una mica en l'estat aquest, no? I jo crec que això també va ser important per al projecte, perquè realment era una casa que hi havia, el que deia en Alberto, de capes, però en aquest cas eren capes una mica de vivències i d'història, no? Que també a dins del projecte varen ser rellevants. Aquesta casa hi havia... La nostra necessitat era fer-la més gran, per la família i perquè no ens bastava la part de baix. Però, clar, no la volíem, evidentment que no la volíem tomar, volíem una part important era respectar el que hi havia i tot el màxim de lo que poguéssim trobar. I principalment el que vàrem decidir va ser, aquí veus una mica la seqüència, va ser deixar els murs de càrrega, els murs de façana, de la façana de carrer, la façana original de pati, perquè després el pati, com us he explicat, aquesta casa va patir diverses modificacions i en els anys 50 se va fer una petita ampliació darrere que la vàrem haver de tirar perquè estava molt malament, estava feta de formigó, era com una extensió d'una cuina i un bany, tot això ho vàrem tomar, i el que vàrem deixar va ser les parets originals de marès i ens vàrem quedar en l'alçada que tenien, una més, la central amb una alçada més alta, que era la que feia la combrera, i les altres 2 amb una alçada més baixa. També aquestes tenien unes obertures que algunes hem intentat mantenir les que han pogut, algunes altres els han hagut d'unificar, però jo crec que també han quedat algunes per una mica deixar-les tal com eren perquè ja ens agradaven. I el que vàrem fer en aquesta casa va ser fer un sistema, ampliar-la, primer de tot per no carregar l'estructura, per no carregar els murs del que teníem, perquè clar, aquestes cases estan fetes amb una cimentació que quan vàrem destapar és que no hi havia quasi res, que bàsicament tothom us deia que era una locura remuntar cap a dalt, sense fer res més, sense fer cap reforç, però bé, d'aquelles també teníem la idea de fer una construcció en fusta, també va ser complicat, vam començar a demanar gent qui ens ho podria fer, qui no ens ho podria fer. Alberto va inventar un sistema que va dir, l'hem de fer, i vam muntar un taller, que a part en aquell moment feien mobles, i Alberto va muntar una empresa de mobles i se va construir tot aquest sistema, i ho vàrem fer sobre la marxa, prueba fallo, bàsicament, que no va fallar, va funcionar. Perdoneu, abans d'acabar, a la part de darrere, a la part de pati, aquí, com que vàrem haver de tomar tota aquesta part d'aquí darrere que estava en molt mal estat, vàrem aixecar una façana nova, que simplement eren unes pilastres de marès, amb unes obertures molt grans, perquè nosaltres volíem molta llum cap al pati, molta llum cap a dins, i aquí simplement va ser la nova façana que ens va ajudar a seguir la seqüència i on vàrem anar recolzant els forjats nous. Aquí teniu una mica la imatge de com se va construir aquesta ampliació, que va ser bastant senzill. Teníem un taller amb una màquina de control numèric, la vam comprar, la vàrem instal·lar, es van dissenyar els caixons, que després veureu les imatges, eren uns
uns caixons que, a més, quan vegeu les imatges de l'espai, també tenien una part no només estructural i de, bueno, tu ves intervenint si vols, però no només de sistema constructiu, que era important que fos una cosa desmuntable, se muntava a taller, se tallava, se muntava a taller i se transportava amb també una furgó que van comprar una furgó on hi cabessin tots els caixons i els vàrem anar duent cap allà. A part de la funció estructural que tenien aquests elements, també hi ha una part ornamental, hi ha una part de donar un valor estètic, una part d'ornament i de donar caràcter a l'espai, que jo crec que també és molt important i el veure a les imatges, i que té a veure, tornant una mica a el que xerrava en Alberto, de les coses que ens agafem de referència, ja no només sigui sistemes de ventilació, coses que trobam ja en els espais de Mallorca mateix i en els palaus del centre de Palma, hi ha tots aquests artesanats, dels forjats, aquests antics, i era una mica record en aquests espais, en aquestes sales grans que tenen aquesta presència. Tornant als caixons, aquí teniu una mica el despiece, em surt en català. Jo puc explicar un poc aquí d'això, perquè sí que és veritat que van fer aquest taller, que va ser una mena de, no sé, idea feliz, no? Van demanar preus a fusters a Mallorca, no? Jo a Eivissa no sé com serà, però m'imagino que no deu ser molt diferent a Mallorca. Se lo miren i diuen, hòstia, això, ens envien preus i diuen, hòstia, un preu superbarato i un preu supercaro, i no hi ha res al mig. El barato jo no me fio perquè segur que se'n va de l'obra o seguro que salen un mogollón d'extras i no saben ni el que està valorant. Ara, el caro, seguro que serà caro. Això és el tema. I doncs, hem pensat, hòstia, a veure, això té un tema empíric, no podem fer un dibuix i dir-li a un tio, fes-ho, no? Per què? Perquè aquí hi haurà oportunitats, que això sí que nosaltres ho fem molt, nosaltres dibuixam un poc i després improvisam molt a l'obra. Per què ho fem? Moltes vegades perquè quan dibuixam molt acabam improvisant molt igualment, per 1000 coses, no? Passa, el constructor no troba els productes, es demana 2 setmanes abans de muntar-los i dius que no llegan a tiempo. Entonces, has de fer sempre una improvisació damunt d'una altra. I hem dit, mira, fem una cosa, muntem un taller, comprem una màquina, és una inversió gran que farem, però sabem que això té un cost alt també, per una altra banda. I hem fet un negoci paral·lel dels mobles, que n'hem mencionat un poquet, i hem dit, mira, intentarem fer-lo. I el xulo de tot això, que nosaltres, i era una de les fantasies meves, aquesta idea de taller, despacho, fabricació, design and build, que es diu, no? Com dissenyar i fabricar, perquè quan tu saps perfectament com es fabrica alguna cosa, és quan tu trobes les oportunitats per muntar-te totes les regles, no? Si nosaltres sabem treballar, estàs a tot, amb marès, hòstia, el millor de tot és que lo sabes de puta mare perquè tu puguis votar la normativa, perquè tu puguis votar totes les normes d'instal·lació del marès, no? Ara, això és igual. Doncs, quan tu tens una màquina al teu abast per fer proves i hi ha molta disseny i error, dic, hòstia, hem dissenyat moltes coses. De fet, aquí, no sé si hi ha una aquí, ni diapo, no? Això és el nostre taller. És un taller molt xulo, la veritat. Una antiga fàbrica de gelats que tenim allà a Palma, van llogar aquest espai i, hòstia, el primer que van fer és dir, vinga, fem aquestes cadires, que són les cadires de Donsomari, que havien fet moltes ja abans, i vam dir, vinga, fem més. I també vam fer, hòstia, vinga, anem a provar un forjat, no? Que caixons aguanten, com va. Bueno, aquí vaig, això és un dels caixons. Sí, perdoneu. I un dels caixons vam posar una cadira, amb aquella taula, aquella estructura de taula, i van fer com una mena de pont, van botar damunt, i hòstia, aguanta, no, tal. Hòstia, sí, però aquesta versió d'un molta fusta, doncs van canviar, van fer una altra versió més lleugera, menys fusta, més barata també, no? I hem dit, hòstia, però no ha de ser molt barata perquè després tot això tremola, no? De fet, que nostra, si ho pilleu a dalt, és com una casa antiga. No cumple código técnico, ho siento. Vibra, havia estructurat. Vibra, bueno, hem fet coses que, joder, és que nostra, vull dir, és que si no les fas, no?
I per això hem dit, mira, anem a passar-lo bé, no? Fent això, anem a arriscar-nos amb això, no? A veure què passa, no? I és veritat que quan vam anar... Clar, després d'això, hòstia, fes un prototip de 2, de 3, diu, vale, ves que l'he fet tota la casa. Què vol dir? Tot el forjat de planta pis, tot el forjat de coberta i totes les parets verticals de la planta 1, excepte les dues façanes, que són dues façanes són de pedra, no? Per així dir-ho. El que tanca la casa d'aquí a aquí és marès, tant aquí, a la façana principal com a l'exterior, no? Doncs té una carcassa de marès i té un relleno, no? Com un plit de fusta. I aquest panells, mira, la universitat de YouTube, què queres que us digui? És dir, moltes vegades no sé una cosa, tens que mirar, hòstia, però no hi ha cosa més xula que tenir la necessitat per anar molt ràpid. Això és una passada. És veritat que volíem posar en marxa això amb els projectes i us ha costat una barbaritat. De fet, reprendre això una altra vegada, clar, és que a nostra, sabem els problemes que té, té problemes acústics, té goteres, té de tot, però no ens preocupa. Per què? Perquè és casa nostra. Sí, això que un client no ho poden fer. Això ja és l'hora de fer, no? Hòstia, hi haurà temps per fer això a lo conservador a l'altre sitio, no? Però a casa nostra ens agradava veure el potencial, no? I d'això se tractava aquest projecte, no? D'agafar una cosa, fotre-te allà de dins, seure molt, no? Per veure quines possibilitats té de construcció plàstica, de construcció tècnica, tot això, no? Tot aquest món que ens hem ficat allà un mogolló. Va ser un procés molt guapo, però molt guapo. Aquí veus una mica la imatge, això seria la planta de dalt, quan ja estava fet el forjat aquí, que teníem fet el forjat, o sigui, ja teníem escaixons a baix i després hi havia una capa de compressió, un sol radiant, i que tot està anclat aquí a les parets mestres, o sigui, treballa tot junt, i després aquí hi ha la imatge dels altres caixons, que eren els caixons verticals, que clar, nosaltres a la part de planta 1 ja no teníem paret mestra, ja no hi havia murs, per tant, els murs els vàrem haver de fer nosaltres, que en aquest cas és un mur d'ermits, que és el que aguantava, els que estan... El primer aigües, diria que li deia a Mallorca, vàrem fer un caixons igual, verticals. Aquests caixons verticals són diferents en els que estan en els forjats, perquè aquests el que sí que són plans, o sigui, estan cegos per una banda i per l'altra, i al mig estan plans d'aïllament de fusta, de fibra de fusta. Que jo crec que han funcionat molt bé, realment. I després aquí damunt venia la següent fase, que seria, vaig provar de desmuntar aquesta estructura. Tot això d'aquí era una coberta que vam fer provisional, que ens van posar un plàstic d'aquest tipus barco, quan cobreixen els barcos, a pal, no sé si aquí també s'ho pot, per arreglar-los, i llavors vam fer una cosa igual. Després ho vam treure i vam fer ja el darrer forjat. Aquí veus una mica, aquí veus una mica l'esquema de la casa, que tornant una mica a el que xerràvem de les ventilacions i dels sistemes de climatització. Aquesta casa sí que també us hem d'explicar que també, clar, a part del sistema estructural, de la part més d'ampliació, de tot això que us he explicat, de forjat, de la remunta, de la construcció en fusta, també hi havia... Vàrem pensar que també volíem que fos una casa, evidentment, estem a Palma, fa molta calor en l'estiu, és una casa que volíem que fos fresca, no volíem en principi emprar cap sistema d'aire condicionat, volíem que fos el més fresca possible, que se ventilés molt, i bé, vàrem decidir fer aquests patis perquè estem entre mitgeres, és una casa que no hi havia molt per on fer tiro, si no fèiem patis, i aquí hi ha dos patis que, a part de donar-nos aquesta ventilació, fan que aquesta crugia de mig, que en aquest tipus de casa sempre queda com una mica residual, perquè són espais molt foscos, que quasi no pots tenir res. Doncs nosaltres aquí, per exemple, hi tenim una habitació, és una habitació que és fantàstica perquè, a part de que ventila molt bé, té molta fresca, a part de que té una llum molt guapa perquè té una llum a través d'aquests patis. Aquests patis
aquí no veus l'esquema, però aquí estan tapats, estan coberts, però estan coberts amb una coberta de vidre, un vidre que té una regulació solar, vol dir que entra el sol però no mos entra tota la calor, sinó mos entra el llum, i després tenim, igual hi ha qualque imatge, hi ha uns vidres, fan com uns caputs, s'aixequen com a 1 metre de la coberta i tenen uns registres que en l'estiu els obrim, o sigui, en l'estiu està obert i què fa? Que això ventila, perquè aquests patis tots tenen obertura i totes les habitacions els obrim i clar, és vera que és una casa que en l'estiu, malgrat la calorada que fa, als vespres és una casa que és fresca. Tenim una coberta, a damunt és de reforjat, també vàrem decidir fer una coberta verda, una coberta amb totes les plantes. Que això també, a nivell climàtic, també ens ha ajudat molt a que la casa no agafi les calorades que agafa una coberta que té sol allà a saco damunt el forjat. Això és la planta de la casa, aquí veus les 3 pones, això seria l'entrada de la casa, aquí hi ha un pati, aquí hi ha... Nosaltres no és un pati, però això és un nucli que nosaltres el considerem com si fos un pati perquè és l'escala. Això és davall de l'escala que vàrem aprofitar el racó per fer un bany i aquí hi ha com un petit amagatall que tenim un armari, però aquesta escala, per veure la imatge, també és una escala que és com un moble, perquè és una escala tota feta de fusta, també la vàrem fer a tallers, se va tallar en el taller i la vàrem dur i la vàrem muntar i és com un moble que està dins un pati. I aquí també entra molta llum, ens dona moltíssima ventilació perquè en l'estiu també obrim a dalt i fa la mateixa funció que farien aquests 2 espais d'aquí. Això és l'espai del mig. Puc dir una cosa només? Aquí, a les fotos no s'apreciarà tant, no? Però veieu aquest petit forat que hi ha aquí, que és un forat molt tontorró, no? Però sí que és veritat que a l'estiu, aquí que pega un poc de la brisa de la mà que ve d'aquí, com vendria d'aquí cap aquí, se'n va. Amb aquesta mena de ximenea, si volem dir ximenea, són una mena de patis verticals, de dobles espais. Aquí tenim la coladoria ara mateix. I doncs aquí hem fet els murs cristians, com teníem els enginyers, ens deien que tenien que tirar la casa, que era més barat, a tirar la casa, perquè aquí mentre de pirar és reforçar per aquí, i ens quedaven sense casa. I hem dit, no, és que no la volem tirar. I el cinquè estructurista, que estaba un poco más loco que nosotros, va a decir, no hace falta tirarla. Diu, vale. Entonces, no, pero tienes que hacer unas pruebas, unas muestras en marès. Entonces, van agafar un tros de paret, òbviament, van fer una mena de cates, però les tenien que rompre en vertical, perquè el marès, aquí és un marès foliat, no és un marès tallat, el nostre. Doncs, el foliat té les, com es diu, les llasques estan en vertical, doncs tenen molta més força de compressió. Diu, farem un trozo de paret. Doncs van fer un forat així, per tallar-la des de dalt, així, i que va ser la finestra, aquesta d'aquí, però és collonuda, aquesta finestra, que va sortir sense voler, perquè m'ho hem donat, la tapa mos diu, no, hem fotut una finestra, i aquí és petita, doncs a dalt hi ha un pati, i clar, el pati té, a veure, això és la teoria, no? La teoria és, tu tens un pati dalt, ho pots obrir, la calor que se genera al pati mateix puja, surt, i el que fa és xucla. Ojo, perquè aquí és un tema de proporcions de volums i depèn molt dels forats, però el que facis passar aquestes quantitats d'aire funciona o no funciona, perquè pots passar el contrari, que aquest espai interior es quedi totalment mort l'aire i faci com un invernadero. Però nosaltres aquesta finestreta la podem obrir i fotem una planta, té una planta petita darrere, que es veu i fa... Doncs quan fa això és que mou l'aire, i mou l'aire. Funciona. És com un vitamilano. Encara no tenim aire, però pot ser que algun dia hem de posar aire. Però bueno, de moment no tenim aire i l'estiu fa calor, no neguem-nos. Però estàvem parlant, de que això es minimitza molts dies a l'any, molts dies a l'any. Doncs això és un poc sense voler contar aquesta anècdota, perquè la idea del pati està molt bé, però l'has de fer passar pels forats que toquen, perquè si tu tens el vent dominant al revés i els forats tenen proporcions diferents, això no funciona. Sí, aquí veus també aquesta habitació. Sí, la veritat és que molt funciona. Aquesta habitació d'aquí, aquí sí que té obertura en els dos, aquesta d'aquí tenim l'obertura per dalt, i crear obertures a diferents punts fa que l'aire
tira, o sigui, hi ha molta circulació. També és vera que nosaltres a façana tenim finestres molt grans, que també, vulguis o no, són finestrals que a més són projectants i fan que també jo crec que contribueixen molt a que hi hagi encara més succió, no? I més ventilació. Bueno, sí que hi veig una secció per el pati, per la part central, on és l'escala. Aquí veieu les finestres, aquí amb el que vos estava dient ara, que la part de pati, que és on tenim el ponent, que nosaltres aquesta part d'aquí és ponent, que aquí tenim molt de sol, en l'hivern ens va molt bé perquè ens encalenteix molt la casa. En l'estiu tenim uns toldos, no? Uns toldos que ens va molt bé perquè ens protegeixen del sol, però el que ens va, jo crec que el millor de tot és que tenim aquests ventanals molt grans que fan que sigui com quasi com si traguéssim els vidres als estius. Passa moltíssim d'aire. I cap al carrer, la part de planta baixa, evidentment, estem a ciutat, és una part molt més cega, molt més no tan permeable, només tenim algun registre, que també veureu, que vàrem fer uns registres per permetre que quan nosaltres no som a casa, deixar obert, que sempre estigui ventilat. De fet, els hem deixat oberts ara. És a dir, hem vingut aquí tot tancat i tenim una mena de, ja veureu, de rejilles, no? I es veu, no? I aquí darrere hi ha un portallons que es diu, nosaltres diem portallons, no? Sí, també es diu. I els deixes oberts, te vas i tens una casa ventilada, almenys quan... O sigui, la part de carrer és així, no? És com a molt... O sigui que només tenim una finestra bastant gran, que la finestra que dona la sala, que ara realment és una finestra que només se veu una mica... Se veu una mica, jo crec que s'intueix que hi ha vida, no? Perquè sempre quan hi ha llum, nosaltres se veu que estan per allà darrere, però realment no se veu cap a dins la casa. En canvi, la part de dalt, sí que hi ha una altra finestra d'aquestes més grans, hi ha molta ventilació, però sí que en aquesta part de dalt viu molt de lo que són els patis, d'aquests patis que vàrem obrir. I aquí veus la part de la remunta, que sí que, com deia Alberto, vàrem intentar al màxim continuar de la manera que haguessin continuat aquesta casa en el seu moment, que va ser construint amb marès. És un mur de marès i després el vàrem trasdossar per de dins amb fusta. El vàrem amb un aïllant de fusta, fibra de fusta natural i després un trasdossat. La part de dins és fusta que ni la vàrem pintar. Queda tal qual, la xapa. Bueno, nosaltres aquesta paret de baix, les parets de Mallorca tenen 30 a la façana, de 8 al mig, normalment, i 30 a la façana posterior, perquè les façanes que tenen càrregues excèntriques, podem dir, que són les de les façanes amb el temps buixada. Doncs aquí tenim una façana de 30, un marès a dalt de 20, doncs tenim aquesta, veieu que té unes pilastres, aquestes pilastres són pilastres de 30 per 40, i són pilastres que el que fan és rigiditzen la vertical del panyo de 20 centímetres, que és relativament prim, no? I també és important que nosaltres no hem fet en cap moment un funxó. Aquí no hi ha funxó. Aquí hi ha marès i marès i marès. És a dir, un marès a damunt d'un altre. Perquè si hi havia aquest dubte, dius, hòstia, i fem un funxó formigó per repartir el pes i tal. I em dic, per què? Perquè si totes les cases de Palma, totes les cases de Mallorca, hòstia, els marès amb marès. Vull dir, és que és així. I són aquestes coses que nosaltres a vegades pensem, joder, per què hem d'anar cap a per defecte, no? Tot ha de ser tan per defecte, perquè per defecte ho haurem tirat a la casa. A davant, just a davant que nostra, ara mateix, fa 2 mesos, un arquitecte ha fet una obra. Què ha fet? Paf! Ha tret la casa en terra. Per què? És barato. No te jode, más barato. Diu, però més barato si realment no saps el marès quina equació portant, perquè el marès, el calculista sempre tenia aquesta por de no, vamos a coger el más desfavorable. ¿Quién es el más desfavorable? Hòstia, pues un trofas así, pum, y se desfà. Diu, conclusió, tira la casa. Diu, coño, pues a ver si la catedral hay que tirarla, ¿no? Porque, hòstia, és tot de marès, no? I des de la nostra idea és agafar, és dir, un poquet, el que nosaltres volem fer, no volen ser inconscients, però, hòstia, hi ha una quantitat de coneixement empíric que està allà a l'abast nostre, que a vegades hem de fer una reflexió i dir, espera un moment, hòstia, anem un poc enrere. És a dir, per remuntar una paret de marès damunt una altra paret de marès, fa falta un funxó? Doncs no.
i no hem fet un funxo. Però és que, com no l'hem fet nosaltres, com no l'hem fet cap casa de Mallorca, fins que han entrat els arquitectes. Quan els mestres d'obra sabien com funcionava això, és a dir, sabien com funcionaven els materials. Nosaltres hem perdut molt aquesta mena de contacte, no? I de coneixement de material. No? Bueno, és una petita anècdota perquè en realitat ens dona aquesta cosa de que a vegades, ties, hem de fer passos enrere per veure, i que Mallorca està fet de marès, no? I veure què és el que s'havia fet abans, no? Per replicar només a vegades. I amb jo crec que amb aquesta mateixa ideologia o amb aquest mateix tipus de pensament també hi ha moltes coses que apareixen a sa casa, no? Ara, per exemple, aquesta barana, no? Aquesta barana era una barana que estava... Eren dues baranes, de fet, que varen unir, que estaven a una de les finestres que estaven aquí. Una que estava aquí i aquesta d'aquí mateixa. I varen dir, bueno, perquè ens hem de tirar. El ferrer ens va dir, jo la voy a soldar, pues ja està. Pues la soldam, la pintam i ja està. Van tenir una barana, que a més ja estava aquí. Després aquest color, que també molta gent ens ha dit sempre, ens demana, i aquest color, com vareu pensar aquest color? És que aquest color ja hi era. Era el color de les persianes d'aquesta casa, el que estava molt... Bueno, quasi blanques, no? Estava molt decolorit, però, bueno, lo típic, no? Quan obris una persiana, quan la van desmuntar, hi havia un tros que no s'havia decolorit, i vaig dir, ostres, però van dir, ostres, pues menudo color más chulo, no? Pues ja està, pues el color, ja no hem de pensar el color, ja hi era, ja l'havia triat algú. I jo crec que coses d'aquestes n'hi ha bastantes a la casa, no? De coses que ens vam anar trobant. Perdó, aquesta foto és de l'any, no sé, del 2016, crec que és bastant antiga. A veure, la casa ha anat sofrint ara canvis, no? Ara hi ha toldos, hi ha una pèrgola, les plantes de la coberta estan molt més grans, la casa està vivida, no? Que és aquesta cosa que sempre pensàvem, diu, això és una cosa, però viure-la és quasi un altre projecte en si mateix, no? Que nosaltres ens estàvem encantats d'estar allà, faltaria més. Bueno, aquí veus també, no? Les finestrals i els registres que deia, que són aquests que ens estiu sí que deixem oberts quan no estem a casa, perquè nosaltres a vegades cap de setmana anem a una altra banda o el que sigui, i si deixem la casa tota tancada, quan tornem és com, bueno, l'horno, no? I així, pues, la casa se va ventilando i ens funciona bastant bé. Després, bueno, tampoc m'havia aquí enrotllat mucho, però amb això que estàvem parlant dels materials, d'intentar recuperar tot el que trobàvem. Aquí hi ha tot el paviment del pati, són com uns adoquins de fang que varen trobar a dins un túnel, perquè aquesta casa aquí, no sé si aprecia molt aquesta foto, però aquí hi ha un registre, perquè en aquesta casa això era un barri on vivia molts republicans i en el moment, durant la guerra, quan estaven perseguits en aquestes cases, es va fer un túnel, ells van fer un túnel per amagar-se i nosaltres encara tenim una part d'aquest túnel. Encara queda i la varen trobar i vàrem entrar, bueno, jo no vaig entrar, però vàrem entrar i vàrem treure totes aquestes peces que sabeu que els havien anat guardant, perquè en aquell temps, quan no hi havia res, tot el que se desmuntava pel barri, la gent ho guardava, per si acaso, no? I se varen desmuntar les fàbriques i la gent va guardar tots aquests adoquins, que eren els maons que feien la xemeneia. I aquest senyor, no sé, nosaltres sempre hem pensat que aquest senyor feia feina a una d'aquestes fàbriques, perquè hi havia moltíssimes restes de rajoles, com a partides de rajoles que devien estar en mal estat, i nosaltres els vàrem utilitzar. Tenia piles i piles, i algunes estan en el bany, els hem anat empleant. I aquests adoquins els vàrem emplear per fer tot el paviment de fora. I aquí veus una imatge de la part de baix, que aquí veus el forjat, que això és com un artesanat estructural, que li deim nosaltres, no? És com un... Sí, jo a vegades dic que és com un moble, no? Com el que nostre és com una espècie de moble fet in situ, que ens fa de forjat, perdoneu, i que a més, aquí veus també l'escala, que xerraven de l'escala, que aquesta escala sí que és un moble. Sí, aquí també els dos projectes van enfrontar des de dues vessants bastant
que en principi són bastant oposades, però que no ens agrada fer coses binàries, esto contrapuesto a esto, ¿no? Les diferències totalment diametrals entre les coses. Al revés, a nosaltres ens agrada molt que es maclar les coses, no? I mezclar-les i mestizar-les i que no hi ha una idea molt clara entre el que és no? Té una naturalesa o la contrària, el natural, artificial o el que sigui. No? Per exemple, aquí sí que he treballat en dues qüestions que són a priori bastant diferenciades i oposades, no? Com és el tall digital i el que és l'artesania. És a dir, hòstia, per una banda tenim unes màquines de control numèric superprecises que tallen panells de fusta i tenen una precisió més que milimètrica, però per una altra banda tenim un tio fent ratlloles, no? A veure, aquí les fotos de darrere, si veieu aquesta foto de la façana, les ratlloles, aquí no es veu la piscina és igual i totes les de dins es ratjola de fàcil. Com aquesta, vitrificada. Exacte, i aquesta és d'un personatge de Felanitx, allà de Mallorca, que no té e-mail ni té telèfon mòbil, tot nota un quaderno i ho fa Miquel, fa això, tu... I, conyo, hòstia, però aquestes coses són tan importants i tenen la mateixa importància que té les ratlloles fetes per Huguet. Aquestes ratlloles d'aquí baix les ha fetes Huguet, no? I Huguet té processos supermanuals, no és una cosa, una fàbrica del segle XXI allà, tot allà robotitzat, no, és tot el contrari. Però sí que tenim aquest esterçonat del sostre fets de forma molt tecnològica i tenim aquestes tessel·les del terra fetes també de forma molt artesanal i al final aconsegueixes que les coses tinguin un poquet un empaque i no hi ha una distinció realment, no? Perquè fins i tot les trobades d'aquest tall digital són quasi tradicionals. Hi ha un sistema de cunyes, que aquí no ho explicarem perquè si no ens donem un rotllo matadero, però és un sistema de cunyes per aprisionar els tauleros i són cunyes, són un sistema de cunyes que quan le pega el fort el que fa és aprisiona el taulero, no? I és aquesta cosa que és com molt, no t'he dit tradicional, però les falques és la fusteria en l'ABCD. Doncs aquestes falques, amb tall digital, amb coses fetes molt a mà, no? La casa comença a agafar una mena de collage, de coses, però que en si mateix, escolta, no tenen cap tipus de problemes de conviure entre elles. Això és el que ens interessa molt. Aquesta mena de treball que no sigui diferenciat, que no és entre el que és digital i artesanal, però és tot el que hi ha al voltant d'això, com funciona en relació a l'altre. És la foto mateixa, però de la planta de dalt, és el mateix espai, però just a dalt. I aquí veus que la diferència és que aquí ja no hi ha tots els murs de marès, només hi ha un tros, que seria el mur de Combrera, i a partir d'aquí remunten els caixons aquests de fusta, que aquí ja parteixen d'aquesta cota. Aquí, com que quan vam anar a viure allà encara no havíem acabat la casa, queríem ir tan ràpid, i ens faltava fer encara l'escala que pujava a dalt. I teníem una escala d'obra durant uns mesos. Ja hi estava. Ahí està. Aquestes són fotos que vam fer per... Aquesta és la típica banyera que estava al pati, plena de porqueria, i l'hem sanejada, arreglada, i l'hem col·locada un poc al pati, amb aquesta llum difusa, que és un dels dos patis que dona façana, del pati que dona façana. I és un lloc per les nines, perquè banyin allà, elles. I jo ara us puc explicar aquest projecte, que crec que pot ser, és que no sé quan hem de temps, ja tampoc em vull enrotllar ja, però està bé. Ara us he de demanar disculpes perquè m'he donat compte que estic xerrant en mallorquí tot el temps. Desde el minuto 1 casi. I he dit, puedo cambiar de español a castellano. Porque a la calle, si quieres. Te has cansado. Castellano, me sabe mal, pido 1000 disculpas, un lapsus. Bueno, ahora continúo en castellano y pido disculpas a todos por esto. Este es un proyecto bastante antiguo también, pero sí que los proyectos antiguos a veces nos gusta releerlos, a veces lo explicamos de una manera, a veces de otra, porque vas encontrando, cuando revisitas cosas, vas encontrando a veces agujeros en las ideas, ¿no? Y a veces dices, hostia, esto está bien rellenarlo, aquí está bien. Entonces, en este proyecto, que es un proyecto bastante casi olvidado a un momento dado, a mí me gusta como revisitar los proyectos y
y después ver cómo funciona en relación al otro y tal. Entonces, claro, para mí tenía sentido, cuando hablamos de umbrales climáticos, pues traer un edificio, traer pues un ejemplo de cada una de las tipologías, si queréis, que habíamos dicho, ¿no? Tanto las golfas como lo que hemos explicado de las chimeneas, como lo que explicamos de los patios y como explicamos también de esta especie, como dirías, de filtro, ¿no? De filtro que generan esta especie como de umbráculos, de espacios, ¿no? Pero espacios contenidos y espacios exteriores, es decir, no hablamos de que esto necesariamente tiene que definir un espacio volumétrico cerrado, no. ¿Por qué? Esto tiene que tener una afectación y una percepción, y ahorita de la percepción arquitectónica, por así decirlo, y funcionar, como funciona una fachada, como funciona un elemento de filtro, ¿no? ¿Os acordáis de aquella idea del granero, aquella idea de la granja, perdona, y esta idea como de filtros, ¿no? De cómo percibes como el interior a través del exterior, filtrado a través de una celosía, etcétera, ¿no? Y este proyecto, que sí que es bastante antiguo, esto creo que es del año 2011. No sé. Y es un proyecto hecho encima del proyecto de otro tío. Es decir, había un arquitecto que dijo, haz un proyecto. Se hizo un proyecto y nos decimos, bueno, pues vamos a tirar la basura, vamos a hacer uno nuevo. Porque en el proyecto de antes, el edificio, la ampliación, estaba separada del edificio original. Y tenía un ascensor. Es una ampliación de un instituto. Exacto. Estamos hablando de un instituto. Aquí veis este edificio, ese pepino de edificio alargado. Es un edificio típico, edificio de ladrillo, caravista del año 70 del Ministerio de Educación, que son todos iguales, y es como un chorizo, ¿no? Entonces, el proyecto original, sobre el que nosotros habíamos empezado a trabajar, que ya estaba redactado, esta ampliación nueva estaba separada del edificio, ya digo, con un recurso extra que era un ascensor. Y dijimos, hostia, pero ¿por qué vamos a meter un ascensor si podemos pegarlo? Nos gusta esta cosa grotesca de una cosa, hostia, que ya es grotesca en sí mismo, por meterle algo que es diferente y meterlo allí y ya está, y ya veremos qué pasa, a ver cómo queda, ¿no? Pero cuando empezamos a trabajar en el proyecto, es verdad que aquí el barrio, y nos interesaba mucho dónde está ubicado esto, porque esto es la vía de cintura, pero aquí está Ikea, no sé si os dais cuenta, este es el estadio de... Este es el Estadio Baleares. Y es el otro de los grandes equipos de Mallorca. Está el Real Mallorca y está el Atlético Baleares, ¿vale? Entonces, tenemos una situación como de vía de cintura, perímetro de ciudad, zona de ensanche de los años 60, de vivienda de trabajadores, pues bastante machacado. Es un barrio obrero pues que tiene zonas un poco más conflictivas, pero claro, es un barrio muy vivo y donde hay mucha vidilla, ¿no? Por así decirlo. Entonces, este barrio nos interesaba este aspecto como tan periférico que tenía, no es el casco antiguo de Palma, no es la ciudad de Palma, como lo entendemos como ciudad burguesa, sino es una ciudad... Palma. Bueno, pero es una ciudad que alojó a los trabajadores de los años 60, los hoteles, ¿no? Es una parte de la historia mayor, que faltaría más. Entonces, aquí tenemos lo que es la planta del edificio existente. ¿Veis? Está en blanco, en gris está la pequeña ampliación que hicimos, que es una cosa mínima. Y era un centro de formación profesional tenía que ser como de alimentación. Entonces esto nos pilló en plena crisis, que lo hacían, que no lo hacían, que lo hacían, que no lo hacían, un proyecto parado, y de repente un día se pone en marcha. Dice, no sabemos qué vamos a hacer dentro. Y hostia, ¿pero cómo? No. Hay que hacerlo, pero ya veremos qué hay dentro. Digo, ya veremos qué hay dentro. Esto está planteado hacer algo ciclo formativo de FP. Bueno, ya veremos y tal. Bueno, entonces empezamos a hacer el proyecto. El proyecto estaba hecho, perdón, y empezamos la obra. Desde el proyecto a la obra quizás pasaron a lo mejor 2 o 3 años, ¿no? 2 o 3 años. Era la época chunga de la crisis, por así decirlo, entonces aquí hubo un momento dado que dijeron hay que gastar pasta pública como sea, hay que hacerlo. Entonces empezamos la obra. Este es el barrio donde está ubicado el colegio, y es un barrio, ya os dije, es un barrio de gente muy trabajadora, es un barrio ahora mismo pues con un poco conflictivo en Palma, pero es un barrio que tiene mucha densidad, ¿no? Y construido en los años 60. Entonces, ¿cuándo se acabó el Marés? Cuando la gente dijo, ya no voy a construir Marés, voy a hacer un bloque, este es el barrio. Todo el bloque de hormigón, todo. Aquí sabíamos construir Marés y de repente dijimos, el bloque se hace igual que el Marés.
Pero claro, el bloque empieza a engrietarse, empieza a haber patologías graves, hay que armarlo, es decir, la incidencia, por ejemplo, la dilatación de un bloque no tiene nada que ver con mareas. Tú ves un edificio mareo, no tiene ni una grieta. Ahora ves un edificio de bloques, hostia, Mayatex, si no pone Mayatex por todo, es un desastre, ¿no? ¿Y qué pasa? Que muchos edificios pues están mal conservados, ¿no? Entonces empieza a hacer la juntita esta, el monocapa en los forjados, una grieta, bueno, cosas de estas. Pero como nos gusta todo lo grotesco, pues dijimos, joder, pues está bonito y todo, ¿no? ¿Y qué podemos sacar de aquí que nos interese para nuestro proyecto? Hay pocas cosas que sacar, pero sí nos interesaba que el proyecto esté ubicado en un sitio muy concreto, en un barrio concreto, y creo que era una oportunidad para trabajar con lo que había, ¿no? Con lo que había sobre todo en el entorno y con materiales muy asequibles, ¿no? Pensá que la Consellería de Educación tiene un pliego de condiciones que da miedo, es decir, allá todo es monocapa, todo es, ¿sabes? Edificios como soluciones constructivas contrastadas, dicen ellos, y son soluciones bueno, que a nosotros nos gusta darle ¿sabes? Dar una vuelta, ¿no? Es decir, bueno, venga, vamos a trabajar con bloque. A ver, ¿cómo podemos hacer para trabajar con bloque? Estando aquí, en este sitio, en este barrio, con las oportunidades que tenemos ahora. Bueno, pues esto es de una empresa, fuimos a ver varias empresas, una que cerraba. Esto estamos hablando del 2007, imagínate, esto es la peor, 2009 creo. 2009-2010, la peor época ahí constructiva, fábricas cerrando, empresas siendo el garete. Y entonces, bueno, fuimos a ver a un tío que tenía una empresa que cerraba y que tenía no sé cuántas celosías baratas, bien de precio. Tengo tantas unidades de estas, tantas de las otras, aquí están anotadas, ¿veis? Aquí anotadas, ¿no? El precio de una de otra, tengo 600 de esto. Ya no fabrican más porque iban a cerrar el tinglado, ¿no? Entonces dijimos, hostia, a ver qué podemos hacer con esto, ¿no? Por otra parte, yendo a otra obra, etcétera, pues esto, mira, esto es en John Barts, en la misma, no muy lejos de la casa. Esta era una obra antigua que teníamos en marcha, muy antigua, en el mismo pueblo. Hostia, y hay un carpintero que tiene un almacén de madera que es este. Y digo, hostia, pues mira cómo mola, ¿no? Es decir, el tío coge, tía, que hay que ventilar esto, ningún problema. Giro el ladrillo, el bloque de hormigón, claro, esto no cumple obviamente nada, pero nada de nada. E incluso yo te diría que aquí, si es que hay algo que está más curvado que Cristo, pero aquí no sé ni, aquí habrá un pilar, pero no sé ni cómo estará armado, pero esto se tiene de pie. Y es una pared, hostia, veo que tiene algo chulo, ¿no? Y además esta idea de girar el bloque, pues bueno, este es el bloque italiano. Estas son las piezas de celosía que había ahí como de saldo. ¿Qué había? Pues estas, ¿no? Pues estas son las piezas de celosía que había en el barrio. Es decir, esta cosa de años 60, esta cosa de celosías, de trabajos con la celosía. Y, bueno, es que tuvimos una época muy pillados con esto de celosía, ¿no? Hay más proyectos de escuelas que hicimos que era todo como una especie como de edificio que parecía, no sé, en Dubái. Y que no se llegaron a construir, como como el 90% de nuestros proyectos, ¿no? Entonces, trabajando esta idea de celosía, trabajando esta idea de filtros, esta idea de qué hay en el barrio, ¿no? Viendo que existen, hostia, pues bloques, venga, vamos a ver un bloque. Hay el bloque alemán que tiene una pieza más fina, ¿no? Este bloque alemán es el mismo bloque alemán que había en esa diapositiva del inicio, no sé si os acordáis de aquella granja que tenía esas perforaciones, eso era un bloque alemán. Y yo me imaginaba el bloque alemán así, dije, ese es el bloque que quiero yo. Y cuando vas a ver cómo se construyen, cuando giras el bloque alemán está todo tapado. Y esto no puede ser que esté tapado. Según qué fabricante, pues tiene el culo abierto o no. Entonces tienes que buscar un fabricante que tenga, que tenga la parte de atrás que no esté tapada, básicamente, ¿no? Entonces encontramos un Porreras, que es el fabricante de porreras, que allí pues tenía el árido de porreras, que todo era muy controlado. Aquí hacemos una especie como de apología de decir, hostia, vamos a trabajar con producto que sea súper cercano, ¿vale? Pues trabajamos con prefabricados Fiol. Estas son estructuras de 10 metros de largo de prefabricados Fiol, que lo hacían allí en Mallorca, ¿no? Con los bloques de hormigón son todos de Palermo, ¿no? De una empresa de Porreras que tiene la cantera al lado en Porreras, que estamos quedando sin montaña ya, pero bueno, el árido de allí, ¿sabes? Entonces vamos a hacer un proyecto que esté basado en un mapa de recursos, ¿no? Donde las cosas tengan una procedencia controlada.
aunque vengan de la China, es decir, necesito tener claro todo lo que se mete aquí dentro de dónde procede, ¿no? Entonces era un poco nuestra investigación, iba un poco ahí, ¿no? ¿Cómo ejecutamos una fachada de una doble piel, con muro interior, con piel externa, iteraciones de fachadas, un mogollón? Hostia, ¿cómo hacemos una fachada? Pues la hacemos perforada con bloque alemán, hay una parte de celosía, la parte de celosía se moja, tienes que ventilar bien y drenar la parte externa, la parte interior, es una fachada ventilada. Esto sería como una especie de muro doble inglés, ¿no? Donde tienes el aislamiento en la cara caliente, como fachada ventilada, y tienes la hoja exterior, que es una hoja que te ayuda climáticamente a parar el 80% de la lluvia y a ayudar a refrigerar el edificio en verano, ¿no? Pero que nos interesa es esto, ¿no? Que tiene una apariencia, que trabaja una especie como de idea textil de la fachada, así un poco semperiana, coño, pues tiene una lectura cuando estás lejos, ¿no? Porque ves que existe algo, pero tiene una lectura cuando estás cerca, ¿no? Y esta es cosa como textil de la fachada. Obviamente esos tubos de desagüe ni de coña no lo dejamos de hacer, que nos parecía una cosa muy bonita, ¿no? Esta cosa, esto viene mucho de Galicia, ¿no? De que en Galicia hay una obsesión por los tubos de los bajantes del agua. Y hay cada animalada, pero claro, de tanta animalada que es, tiene una cosa, tiene algo como plástico muy bonito, ¿no? Es decir, cuando las bajantes no son verticales, reduce la velocidad del agua también, ayuda a que esto no sea, ¿sabes? Un tubo que baja directo y tiene una caída de 10 metros libre. Y bueno, se ve que por código técnico no hay manera. Entonces dijimos, bueno, es igual. Pero sí que la hoja necesitaba unos refuerzos. El bloque necesita un lenguaje y un conocimiento propio de construcción. Métete a saber cómo se construye el bloque, que si tienes que meter unos armados horizontales, unos verticales, unas pilastras, para que todo el paño no se doble como una hoja de papel. Hay que rigidizar mucho la fachada, hay que anclar la parte posterior. Toda esta historia que fuimos montando un poco sobre la marcha mucho. ¿Por qué? Porque la empresa constructora teníamos una fachada, el proyecto que no era esta exactamente, era parecida, y la constructora dijo, esto es carísimo, esto no podemos hacerlo. Y dijimos, bueno, no te preocupes, más barato, vale, pues déjanos hacer algo más barato. Y el pacto fue un poco este. Hacemos algo un poco más radical, más económico, ¿no? Esto al final son bloques girados y ya está. ¿Qué pasa? Cuando empiezas a contar el peso que tiene este bloque aquí abajo y está girado, tuvimos que hacer obviamente una prueba de carga del bloque girado, romperlo varias veces para hacer un cálculo, un promedio de capacidad cortante de carga, porque está usado en el modo más desfavorable, no el vertical, sino el horizontal. Y había un límite de columna que decíamos, hostia, no hay que poner tantos en vertical, esto hay que evitarlo, porque este aquí abajo a lo mejor nos fisura, ¿no? Entonces, bueno, esto nos ayudó también a desarrollar, bueno, aquí había más opciones de fachadas, ¿no? Y si había aquí unas ventanas detrás, aquí había algunas partes de ventana, esta idea de capas otra vez, la ventana es más grande que el hueco del muro. Entonces, como la ventana es más grande que el hueco del muro, hay zonas que tiene celosía y tiene ventana, y hay zonas que detrás no tiene nada, ¿no? Por ejemplo, estas, ¿no? Las versiones son un poquito más literales. Este es un ritmo como muy continuo y constante de las pilastras. Este también, aunque hay algunos detalles pequeños como este, que tienen que ver con el tamaño de ventana mínimo. Bueno, hay una serie de juegos, como podéis ver aquí, de fachadas, que queríamos trabajar, ¿no? Y cómo llegaba el edificio. El edificio llegaba, ¡paf!, así. Hay una separación, creo que de 50 centímetros para las tuberías, que nos pedían mogollón de tuberías y de una galería, por así decirlo. Y después había esta idea de si conectábamos estas horizontales, si no. Y después ya la fase final, que sí que ya era un trabajo bastante elaborado, porque sí que hay unas partes que son de celosía, que a veces son ciegas, porque nosotros no tenemos, nos gusta no trabajar con un sistema. Es decir, nosotros nos gusta trabajar con unas reglas y hacer lo que se da la gana. Después hacer lo que se da la gana. Pero sabiendo cuáles son las reglas. No trabajar con unas reglas que son hiperrígidas. No somos unos tíos estructurados y ordenados. Tenemos un cierto sistema que nos funciona bien, pero no lo saltamos a la torera. ¿Por qué? Porque creemos que la arquitectura no solo son consecuencias binarias, es decir, no es una cosa derivada de otra. Existe un factor subjetivo que nosotros somos los que más lo defendemos a muerte. Es decir, hay tantos intangibles en un edificio
y hay una parte que es parte de la belleza, ¿no? De que es bello, ¿no? Un edificio. Pues no todo es funcional. Esta idea de que todo tiene que ser la consecuencia de algo y resolver un problema es algo que yo no soy capaz de entender. Yo entiendo que obviamente tiene un uso concreto determinado, hay unas cuestiones en las que hay que enfrentarse, pero hay unas veces que hacemos lo que nos da la gana, así de sencillo. No tiene que tener ninguna justificación más allá de que es algo que nos gusta, ¿vale? Y que nos parece bonito, y que nos funciona bien, y que trabaja bien en la ciudad, y que trabaja bien desde el exterior, o que trabaja bien desde la experiencia de usuario totalmente subjetiva, ¿vale? Este sería, perdona, el dibujo, obviamente, ¿no? Este es el proyecto, tal cual, y esto es construcción tal cual. Existen unas zonas ciegas, que son un poco random ahí, que bueno, que algunas que son una, horizontal, pero sí que hay unas reglas máximas, es decir, aunque haya muchas apiladas ciegas, es decir, puestas en su uso normal, no puede pasar al contrario, no puede haber muchas verticales en horizontal, porque se van a romper, ¿vale? Entonces hay un poquito de historia, ¿no? Aquí veis la composición de la fachada, cómo funciona, hay una especie de, hay unos armaduras de tendel que se llama, que son los horizontales, que nos ayudan cada X hileras ahí a atar esto que no nos vaya. Después hay unas pilastras verticales, que son unas piezas que ya fabricaba la fábrica de bloques, eran de color granate, nos gustaba mucho porque además funcionaba muy bien con el color granate del colegio y tenían como agujero dentro para hacer una pilastra armada. Entonces armamos unas pilastras dentro, ¿no? Aquí no se puede apreciar muy bien, pero bueno, estas serían las pilastras, desde aquí el exterior de todo. Hay unos dinteles que se entroncan con las pilastras, los armados pasan. Después tenemos el relleno, que sería el relleno del bloque, un aislamiento interior, y después hay unas grapas que lo que hacen es anclan esta especie como de cavity, ¿no? De cavity wall ahí, de muro de este inglés, que es la hoja, piense que no descansa en los forjados, la hoja es entera de arriba abajo. Se ve cuando colocaban las partes de arriba, decía, esto se mueve, y yo, átalo bien, lo atamos bien atado allá, pero es una hoja, hostia, es una hoja enorme, ¿no? Aquí veis la construcción, y ya estaban arriba haciendo la coronación del bloque, y fueron haciendo hilada, ¿no? Porque era importante trabar las pilastras con los dinteles, etcétera, etcétera, ¿no? Y se va llevando en horizontal todo. La verdad que un trabajo súper bueno de esa gente, muy bueno. Aquí veis que ese es el encuentro de la pilastra vertical con un zuncho, con un dintel de ventana, y la barrita esa que pasa por el medio es con una especie de pilote pequeño, tiene un armado y pues tiene un cemento fluido interiormente. Aquí veis cómo funciona arrancando la línea de abajo. Veis el aislamiento allí. Hay que decir que hay un semisótano, hay una parte grande que es un semisótano, que está sin aislar, por eso el aislamiento comienza un poco más arriba. Veis aquí también estas dinteles que son prefabricados, agujerean para meterle después las barras. Estas ya son las imágenes finales de cómo llega el edificio a tocar el edificio existente, esta especie como de continuidad de suelta de esta especie de ladrillo marrón que al final pues tiene esta especie de partitura, ¿no? Ahí como que se disgrega y tiene ritmos diferentes, esta cosa musical, y esta especie de envolvente textil, ¿no? Que hay esa profundidad entre lo que es perforado más grande, perforado más fino, zonas totalmente opacas, ¿no? Y la idea es que eso descansa siempre encima de unas pilastras que esos dinteles obviamente nos ayudan a repartir los pesos de aquí, ya, pero hay un poquito hay mucho juego de elementos. Esas pilastras son más profundas que el propio bloque, por lo tanto sobresalen un poco y tiene aquí este juego como de las pilastras mallorquinas de Marés, ¿no? Esta cosa que nos obsesionaba bastante de que tú tienes un muro muy fino o un muro fino, pero necesitas reforzarlo en vertical cada 3, 4, 5, 6 metros, es igual, pero hay esta especie como de juegos entre lo que es el muro de relleno y los refuerzos verticales, ¿no? Y aquí es donde esto se ve un poquito en esta imagen, ¿no? Y creo que es una imagen que nos parece muy sugerente y que aquí se destila un poco el trabajo del filtro, esta idea como de que esos filtros... No tenemos ninguna foto interior, la verdad, es una pena, pero sí que existen. Hay unas imágenes donde desde el interior mirando al exterior tú ves la ventana abierta,
ves las barras, los pilastras que salen, pero pues hay unas zonas, que son estas zonas de celosía, donde tú puedes mirar a través, hay una ventana cerrada. Si quieres dejar la ventana entreabierta por ahí, cerrada, otra vez esta idea como de filtro, de celosía y de capas, ¿no? Hay la capa de la ventana que está más refranqueada que la piel, etcétera, ¿no? Que tú puedes de alguna forma deslizarlas, ¿no? Y también puedes filtrar la vista, el sol, etcétera, a través de estas pequeñas aberturas, ¿vale? Bueno, y eso es todo. Gracias. Muchas gracias. No sé si alguien tiene alguna pregunta, le paso el micro. ¿Alguien quiere? Está entendido. ¿Alguien quiere preguntar? Bueno, sois muy valientes. La verdad es que de admirar, ¿no? De que atreveros con estas pieles, experimentar con el propio proyecto. Valiente, ¿no? Salir de la solución Inconsciente. estándar. Y bueno, muchas gracias por A vosotros. mostrarnos vuestra manera de proyectar, que me ha fascinado. Gracias. Gracias a vosotros. Gracias.